Totes les idees pensades per millorar i fer créixer el nostre esport són benvingudes i necessàries. Idees que s'han d'intentar i s'han de provar per saber si realment poden funcionar en un petit univers d'amants del hoquei gel, majoritàriament amateur, que quedi molt clar, i ple de voluntaris que cada dia, d'una o d'altra manera, roben unes hores al seu dia a dia per dedicar-les a aquest esport. És genial i necessari utilitzar la tecnologia per a donar a conèixer que hi ha més esports a part d'aquell de la pilota i que un d'ells és precisament el nostre, el hoquei. Però si el primer que hem dit és que parlem d'un esport 90% amateur, denominat minoritari, on el fet de tenir públic és un bon incentiu econòmic i cada setmana i cada cop costa més omplir les grades, tineu en compte, penseu que els clubs se les tenen que inventar de tots colors per poder aconseguir arrossegar gent als partits. Per tant, el fet de voler crear un sistema de veure el hoquei des del sofà de casa no és, crec jo, de moment, la millor de les idees. A més, si això comporta una despesa pels clubs invertint en els suports tecnològics i a sobre s'obliga a tenir un equip humà voluntari per fer les transmissions a cada partit, com us deia, a la meva manera de pensar, no crec que sigui la millor de les idees. A més, amb l'agravant de que aquest servei serà de pagament ben aviat. En fi, que ara per ara no ho veig com una de les millors idees, de veritat. Potser s'hauria d'incentivar més l'assistència als partits promocionant l'espectacle del hoquei i fent que el públic gaudeixi a les pistes, que és on realment es viu això. Evidentment, hem de pensar en la gent que veu el partit des de fora, els visitants, que ho podien veure, però a les pistes locals jo crec que hauríem d'ajudar una miqueta. I posats a demanar, ja que tenim la tecnologia, potser seria un bon moment per utilitzar-la a les jugades polèmiques, ajudant tant a àrbitres, equips i aficionats a entendre algunes situacions de partit que molts cops creen tensions dins i fora del gel. I parlant de tensions provocades per decisions polèmiques, evidentment, com sabem tots, és un esport de contacte i de velocitat com el nostre hi ha moltes accions que poden ser motiu de polèmica i que no sempre agraden a tothom, on els afectats, evidentment, tenen tot el dret del món en expressar el seu enuig envers la situació o situacions de partit. Però això, amics meus, no dona cap dret, cap ni un, a exterioritzar aquest malestar amb les persones que no prenen les decisions i estan a la pista per fer que tot estigui a punt i funcioni el millor possible. Com ja sabeu, i ho he dit abans, hi ha un munt de gent voluntària, torno a repetir, que arriba a les pistes molt abans d'un partit i marxen bastant més tard del final del mateix. Són persones que es desviuen perquè tot funcioni i algunes tenen la feina d'anar als dos equips per comunicar les accions que es deuen a terme a les pistes durant el partit i, en el nostre cas, recollir les declaracions pels nostres mitjans. I no participen mai ni del partit ni de les decisions errònies o encertades en el gel. Per tant, no es mereixen de cap de les maneres ser el sac que rep el disgust i les reaccions dels responsables de les parts afectades per les accions del maig. Responsables que generalment porten molts anys en el món del hoquei, són professionals o semiprofessionals del hoquei i que potser haurien de demostrar aquesta professionalitat d'una altra manera, sobretot davant d'aquestes persones que, tractant-les amb la mateixa correcció amb la que ells són tractats i són rebuts, potser tot aniria millor. Passen 28 minuts de les 7 del vespre. Benvingudes i benvinguts a la nostra pista particular. Molt bona tarda. Aquí comença un nou programa de Pub Ràdio 2.0. Amb Agnès Casamajor, Albert Casas, Pau Bombardó, Àngel Gutiérrez i Joan Ramon Vidal. Where it began, I can't begin to knowing. Pub Ràdio 2.0, un programa d'hoquei de quilòmetre zero, ben natural, ecològic i biosostenible. Fet a casa. Malalts i malaltes de hoquei, sigueu benvinguts a la ràdio. El hoquei gel ja és divendres, quines ganes, divendres 3 d'octubre i avui comença el programa número 214 de Pub Ràdio 2.0.
ho fem avui amb l'Agnès, en Pau, la Carme, que no diguem al principi, però ho canviarem, de veritat. El Bastien avui en sala Kansas, quina enveja. I també amb l'Agnès, com us deien, que estarà i no estarà, tindrem per aquí. També el nostre amic, en David, que ja el tenim connectat i d'aquí una mica parlar amb nosaltres. Doncs arrenquem tots plegats, com sempre, i com no, amb l'Àngel Gutiérrez, l'autèntic guia pels mars del bon ritme i de la bona música. Ell és l'home capaç de navegar per les zones musicals esquivant sempre els atacs dels pirates del reggaeton. Ell és l'encarregat d'il·luminar-nos en el far de la bona música. Vinga, sóc el Joan Ramon i què voleu que us digui? Estic, com sempre, encantadíssim d'estar aquí amb tots vosaltres. Fins i tot una miqueta més que la setmana passada. Som-hi. És hora de sortir al gel. Doncs vinga, va, el nostre equip de guionistes assalariats ens han preparat el següent sumari. Ho han fet després d'haver estat tota la setmana per estudiar si la ingesta d'alcohol afecta l'habilitat de vol i ecolocalització dels ratpenats de la fruita. Vaja, que han sortit de copes amb el Batman i algú més, segurament. Però vinga, va, a primera hora tindrem aquí a la Carolina Moreno. Avui sí, avui ha vingut, ha agafat el telèfon, ens ha vist i la tindrem aquí. Parlarem amb ella de l'inici de la temporada i de les noves incorporacions, algunes d'elles arribades fa molt poc a la pista de Puigcerdà. A la segona hora farem el prepartit del Club Gel Puigcerdà, Club Gel Oaxaca de la Lliga Iberdrola per aquest diumenge. Escoltarem també el nou entrenador Club Gel Puigcerdà, el canadenc Jacob Clark, i veurem també com va aquesta Lliga Iberdrola que està a començar, està als inicis, ja veureu. Analitzarem una miqueta el primer combat entre els dos equips debutants a la Lliga, Ibèrica Loteries, com deien, i també sabrem una miqueta que els U15 doncs, què han fet, què faran i com anirà aquesta setmana amb els més joves, amb els U15 i amb els U18 i amb els petits. I segurament, com sempre, alguna cosa més, alguna, ja veurem. I abans de saber a qui toca felicitar aquesta setmana, potser que donem la benvinguda als nostres convidats que tenim aquí a l'estudi i que tenim també en línia, perquè clar, ens ho hem saltat i això és el primer programa des de casa que sempre costa. Molt bona tarda, Pau, no riguis que t'estic veient. Bona tarda, Pau, bona tarda, Carme. Bona tarda, Agnès, que la tenim por ahí. Bona tarda, Àngel, i bona tarda, David. Què tal, com esteu? Bona tarda a tothom. Bona tarda. Bona tarda. Què tal? Ja t'havies acostumat massa això d'estar aquí, eh? Clar, ara sí. Perds el fil. Sí, m'agradava massa això, clar, i llavors ara des d'aquí ja és diferent. A més, a l'Àngel m'ha amagat la llum, no veig la llum del micro, llavors no sé si estic a l'aire o no, però bueno, bé, cap problema, tot funciona. Agnès, on ets? Bona tarda. Doncs bé, hem fet un canvi amb el Pau, aquest any qui està fent pràctiques soc jo i avui em tenen a Roda de Ter. Home, però una excursió a 2:15 de la nit és una mica tard, no? Bueno, estan fent una caminada popular nocturna a favor del càncer i aquí estic. Molt bé, m'agrada, molt bona feina. Carme, molt bona tarda, què tal, com estàs? Bona tarda, Joanra. Súper, molt bé. Així m'agrada que estiguis bé, perfecte, contenta. Àngel, tu com sempre a tope, no? Això ja funciona, tot va sol, els botons no cal ni tocar-los, vull dir que fantàstic. A tope máquina. Muy bien, David, muy buenas tardes. ¿Qué tal? ¿Cómo estás? Buenas tardes, todo bien, con ganas de empezar. Muy bien, contentos todos aquí. Va, com dèiem, nostra convidada, la Carolina Moreno, la que parlarem d'aquí un momentet, que ha vingut, que està sentada, que... Carolina, t'han portat de berenar? No, vinc berenada. Ah, vale. Ja l'hem fet. L'hem avisada, que vingués berenada. Ah, vale. Que tenim pressupost. Cada vegada tenim menys pressupost aquí. Normalment que sàpigues que aquí fan unes pastetes i tal, però últimament no sé què passa, que no hi ha calés a la caixa. Clar, estem pagant les vacances a les Bahamas de l'Albert Casas i llavors no ens dona per tot, és cert. Ni aigua, No sé què problema, clar. Doncs vinga, va, anem a saber a qui ens toca felicitar aquesta setmana.
Pau. Vinga, doncs aquesta setmana felicitem a l'Arnau Respecte, que ha fet anys aquesta setmana, concretament el dimarts. Va, a veure si sabeu quants en va fer. 40. Agnès, quants en va fer? 40. Tu saps. Apostes? 40? Ui, ni idea, 20 i pico por ahí, ¿no? Ostres, Espera que ho busco. Vinga, va. 28. Correcte. 28 anys ha fet l'Arnau Respecte de l'any 97, és l'Arnau. Jove i veterà a la vegada amb aquest equip. Doncs moltíssimes felicitats a l'Arnau, 28, ja quasi m'atrapa, vull dir que tranquil, Arnau, ben aviat m'atraparàs, que t'ho passis molt bé, gaudeix i, com sempre, fantàstic parlar, felicitar la gent i a una persona com l'Arnau que realment es mereix una felicitació i moltes coses més. Vinga, felicitats a l'Arnau. Aviam, 1, 2, 3, ja hi som tots. Doncs anem a començar per les notícies de la setmana i les farem entre el Pau i l'Agnès. La notícia de jornada d'aquest tercer programa que tenim ja en marxa i unes notícies que bé, anem parlant ja de que bé i més endavant parlarem d'aquest fantàstic Fet Hielo TV, o TV, com va dir l'Agnès, que dona molt que parlar. Pau, Agnès, vostre. La doble jornada davant el Porto queda aplaçada. I és que l'equip... No, deia que l'equip lusità va demanar l'aplaçament del partit per les baixes que tenen dins la plantilla. En principi, aquests dos enfrontaments es jugaran el cap de setmana del 13 i 14 de desembre. I ja han arribat els dos nous fitxatges de l'equip femení. Aquesta setmana han arribat les dues jugadores canadenques per reforçar l'equip groc i negre. Avui, si podem, parlarem una miqueta més d'elles. I el que deia és que la Federació Espanyola de Deportes de Hielo ja ha publicat els preus de l'aplicació de streaming Fet Hielo TV. La federació ha fet públic a través de les xarxes els preus per accedir a la plataforma a partir del 6 d'octubre, una decisió que està aixecant polseguera a les xarxes i que comentarem més endavant, si us sembla bé. I més que aixecarà, i més que aixecarà. PUC Ràdio 2.0, un equip que aprèn i sap on va. Vinga, va, Agnès, que tenim unes entrades per regalar. Què has preparat aquesta setmana? Doncs mireu, per aquesta setmana, com sabeu, tenim dues entrades, una entrada doble o dues entrades, com li vulgueu dir, que sortegem pel partit de diumenge, recordem, diumenge a les 4:15 de la tarda. La pregunta d'aquesta setmana, si heu estat atents als últims 20 segons de programa, per dir-ho d'alguna manera, la podreu respondre molt fàcilment. I és que aquest any tenim dues noves incorporacions a l'equip femení i dona la casualística que tenen la mateixa nacionalitat. Us dic la pregunta, que és tan senzilla com quina és la nacionalitat d'aquestes dues jugadores. Recordem que teniu fins les 9:15, més o menys, per contestar, i entre tots els que ens hagueu contestat correcte sortejarem 2 entrades pel partit de diumenge. Doncs ja ho sabeu, aquestes entrades per aquest de diumenge, sisplau, de veritat, estigueu atents, guanyeu les entrades, però els que no guanyeu les entrades, pugeu a veure el partit, pugeu a veure el femení, que de veritat us agradava molt, i a més, jo crec que aquest any ens ho passarem molt bé amb aquests nous fitxatges i amb l'equip que tenim del femení. Aquest any, ho parlem aquí una miqueta amb la Carolina, però aquest any serà l'any del femení. Vinga, anem per resultats d'aquesta setmana.
I vinga, amb els resultats d'aquesta setmana comencem per la golejada del Jaca per 6-1 al Barça, en la seva estrena a la Lliga. Continuem amb el Club Gel Puigcerdà de l'equip sènior masculí que va guanyar per un 8-2 contra el Xuri Urdin. I golejada en el primer partit que va jugar l'Andorra contra el Majadahonda per 7-0. No va ser el mateix l'endemà. El que deia el Pau, una miqueta de cara i creu aquest cap de setmana, perquè diumenge l'Andorra va aconseguir guanyar per un 5-6 a pròrroga el nou equip de Madrid. I no vam tenir Lliga femenina aquesta jornada, però sí que vam tenir Lliga U18, on el Jaca va golejar també el Barça, en aquest cas, per 10-0. Qui també va guanyar va ser el Bipolo amb un 6-5 contra el Majadahonda. I per últim, el Puigcerdà, això sí que és una golejada, va guanyar per 16-0 davant el Xuri Urdin. Doncs bé, com dèiem abans, avui tenim a la nostra portera del Club Gel Puigcerdà, la Carolina Moreno, aquí amb tots nosaltres. Carolina, bona tarda de nou, què tal, com estàs? Hola, molt bé. Aquí, disfrutando. Molt bé. Bueno, això està bé. Escolta'm, abans de per fer-te les preguntes i començar per una miqueta de tot, ho vam parlar la setmana passada en el programa. Tu no hi eres, però volíem parlar amb tu, però és que, escolta'm, com vas fer aquella parada amb aquella càmera que grava per darrere, que el rebot a la dreta, passa per dalt, ningú sap on està, surt la mà de Carolina per esquerra, per no sé on, i agafa el puck, com si... què passa? Portes un retrovisor al casc o alguna cosa? O com va això? Bueno, per començar, aquesta parada és una cagada meva. Sí. Bueno, però això no ho has de dir, dona, escolta'm. Ja, però no vaig dirigir-la bé amb el bloquer i vaig veure que passava per sobre i foi com un... Ah! I en veritat intento cobrir la porteria perquè no m'entri, que és lo típic que el porter li pica l'esquena i l'entra. Llavors vaig dir, bueno, pues pa dentro, i li vaig donar amb el colze. Molt bé, però escolta'm, però com a imatge queda, escolta, digne d'un d'aquests, no sé què en penseu vosaltres, però digne d'uns partits de NHL, allò que li ha dat en el Padi, ara a partir del desembre quan vingui. Però, escolta'm, fantàstic. Home, més que res, l'angle de la càmera sí que era com aquelles càmeres que hi ha darrere de la porteria de l'NHL. Almenys la càmera hi era. I l'aturada, escolta, té mèrit també corregir l'error. Sí, bueno, tenia la meva hooligan Judit Conill. Bueno. Des d'aquí un besito, que estava ja de càmera i... Sí. Es va enfadar perquè no vaig repenjar la història. I em va dir, sube-la! I jo, venga, vale. Home, clar, amb lo currada que estava a l'imatge, digues que sí, jo ho trobo fantàstic, genial. Ja hem començat de nou, Carolina, la temporada. Què tal aquest inici? Bé, molt bé. Bueno, hem hagut d'esperar una mica les nostres noves incorporacions i ara que han arribat aquesta setmana ha estat molt xula, la veritat. Bon inici de temporada, vam fer el partit contra el Valdemoro començant amb bon peu, amb confiança, vam guanyar 6-0. Sí? Sí. Vale. I bastant bé, i això, aquesta setmana bastant intensa, la veritat és que les noves incorporacions apliquen bastanta intensitat als entrenaments i bé, de moment bones sensacions. Molt bé. Un equip renovat, que ara el veurem una miqueta, però clar, ha canviat pràcticament bastant la filosofia de l'equip, la manera de potser una miqueta de jugar entre vosaltres, ja parlem també amb el canvi d'entrenador, però un equip molt renovat, no, Carolina? Sí, bastant renovat, però en veritat no de persones, sinó mentalment. Crec que aquest any comencem amb un altre xip, amb altres objectius també, i res, a tope. Tenim una incorporació nova que no heu dit, també, a part. Doncs mira, ens la pots dir tu, si vols, eh? Sí, la Nissi. És una noia de Font-romeu que també ve a ajudar. Que és francesa. No sabíem, no la teníem. Però et juga amb l'equip? Sí, comença aquest cap de setmana, ja fa el primer debut. Quina edat? L'edat de la Lola. No sé, 17? 16? Jove. Sí, jove, però és enorme, eh? Joves. És gran. Molt bé, molt bé. Sí. Defensa, no? Més que jo. No, crec que és davantera. No? Perquè no et taparia molt, no? Ja. Millor. Però sí, ja anirà molt bé.
Molt bé, perfecte. Canvi d'entrenador, com dèiem, què tal les sensacions amb el nou entrenador del Puigcerdà? Cada miqueta l'escoltarem, també que ens explicarà com anirà el partit, però què tal la manera d'entrenar i com veus tu, ja com a professional super solicitada, con el WhatsApp totalmente colapsado, com veus tu amb aquests nous canvis a la direcció de l'equip? Personalment crec que molt bé, està molt motivat i quan una persona està molt motivada per agafar un projecte com és el nostre, la veritat és que molt bona actitud, està superentregat amb nosaltres, ens parla via mail i ens envia els entrenaments perquè anem a l'entrenament ja estudiades. Via mail? Via mail. Ojo, Sí, això ja és un vintage. És professionalitat en... Sí, la veritat és que sí. Puro, Però, per exemple, què us posa? Bueno, al principi de la temporada, que això no ho havia vist mai, però em va semblar molt bona idea que al ser un entrenador nou en un equip que ja es coneix, doncs enviar-li un mail de presentació, d'objectius de temporada personals i d'equip, una mica la teva història, perquè el tio ens volia conèixer i això està molt guai, també. I això, i els entrenaments ens els envia via mail i així anem preparades a l'entrenament. No ha de perdre tant temps explicant. O sigui, totes esteu pendents del mail de l'entrenador per veure què fareu aquell dia? Sí, és la intenció, sí, ens l'envia el dia abans. Molt bé. Vía mail. ¿Dónde se quedó aquellas fantásticas libretas de espirales cuadriculadas con el bolígrafo rojo, verde y azul para indicar las jugadas y el negro para poner lo que no hacían los jugadores que hacían mal? David, bueno, tú que el tema informático lo dominas mucho, esto ya un entrenador que vía mail pasa, que se contacta con las jugadoras ya es el sumo, ¿eh? Sí, bueno, nosotros en hobby nos lo mandan por WhatsApp, por la mañana en los ejercicios que vamos a hacer en PDF, o sea que me suena. Bueno, pero está muy bien, nos lo montamos bien el tema este. Clar, és que clar, jo ja tinc una data amb això i claro. Jo és que Carolina todavía... I la pissarra ja no la fa servir tampoc? Sí, també, però en teoria anem ja amb els entrenaments més o menys ja organitzats, saps? Que igual ha de dir exercici 1 o 2. A veure, jo no miro molt el mail. Vale, de ser sincera, estic parlant massa. Però perquè jo ho tinc més fàcil. A veure, suposo que ens està escoltant l'entrenador. Carolina Moreno no mira los mails. In English. Vinga, Esbanra, in English. No. Voleu que ens tanqui el programa o voleu que sortim a l'APM? El Pau ha de dir això, que ho senti l'entrenador. De mail. Carol, don't see the mail. Muy mal, Molt malament, Carolina? No, sí, me'l miro per sobre, però... Li deu quedar una marca conforme no l'has obert, Ja s'ho apuntarà deu pensar negatiu. Aquesta passada a mi. Ai, aviam si no em saca. Imagina't. Estàvem aquí ara a parlar una miqueta d'això. Bé, sí que és veritat. Què us ha canviat una miqueta a part de, com dèiem, utilitzar la tecnologia, que és molt important en el tema dels entrenaments i el canvi, com deies, el canvi d'actitud, però que us ha canviat una miqueta la manera de repartir les línies, us ha canviat també la manera d'entrenar, sobretot, no sé, els exercicis i tal, o continueu per un estil? Aviam, vull dir que malauradament molt no hem entrenat juntes. Igual hem fet 4 entrenaments juntes, que és poquet. Però el poc que hem fet sí que hem canviat coses. Clar, la seva metodologia és molt diferent, també hi ve del Canadà, que és tot bastant diferent. Llavors el power sí que hem mirat de canviar-lo. Les línies, bueno, aquest cap de setmana canvien. És que és tot molt al principi, crec que no puc parlar massa encara. No, clar, que no ens senti... Ojo, que tenim en línia un del Haka, vull dir que no ens escoltin, que clar, el senyor David nos lo dirà, no vamos a decir los secretos, però sí que és veritat que, evidentment, clar, com dius tu, ve de Canadà, el hockey canadenc és molt ràpid, de per si, per tant, suposo que la velocitat és una de les coses que més deu primar ara en els vostres entrenaments, no? Sí, sobretot és treballar molt forecheck. Sí, tot molt més velocitat, la veritat. Home, en el primer partit ja vam veure novetats amb la manera de funcionar, la manera, com deies, d'anar més al forecheck.
Sobretot en el primer partit, igual vam veure com al principi costava una mica, no? Perquè clar, al final és el primer partit, és lògic, però a partir de la segona part, tercera part, ja es van veure cosetes interessants. Sí. Però bueno, aquell primer partit és això, va ser tomar de contacte, les de línia encara no havien vingut i portaven molts mesos sense tocar gel i bueno, teníem les dos fitxajes lesionades. Clar. Teníem una Megan amb el peu trencat que anava a totes i jo sofriendo. No, però és veritat que ja, ostres, vam veure l'entrenador molt implicat, com... Vaja, jo estava a la cabina i és que el sentia com cridava, com deia canvi i tal, no sé què. Vull dir, un entrenador molt implicat, molt actiu durant el joc. No, està superposat en el nostre projecte i bueno, el seu objectiu és donar visibilitat al hoquei femení aquí al poble, que va ser com un... Oi, moltes gràcies! I molt guai, no sé. En plan, confia molt en nosaltres i sap que podem fer moltes coses si ho treballem. Carme, tu que veus aquí, ets a Carolina aquí davant, com veus aquest any? Home, hem vist un partit només, ara ens veurem el d'aquest diumenge, però que hi hagi aquesta il·lusió, aquesta dinàmica de joc és molt important, no? Sobretot en el femení. És fantàstic, jo penso que ens faran disfrutar molt i amb moltes ganes ja de veure-les i de tornar a fer una crida a que la gent pugi i que la gent vingui a disfrutar de les noies del sènior femení, perquè la veritat que valdrà la pena i mira tu ja quin munt de jugadores, quin munt de fitxatges, quin munt de gent d'aquí s'hi ha d'anar, i més si aquest senyor que s'obre amb anglès, no? Sí, fem Duolingo gratis. Pues és fantàstic, clar que sí, molt bé. Sí. Em sembla perfecte. Però posem-li nom, no? Quin nom? Jacob? Com es diu? Jacob? Jake. Sí, perdó, no ho he dit. Jacob Clark. El Sergei li diu Jake Daniels. Sempre pensant en el mateix, aquests russos. Molt bé. ¿Qué anava a dir? David, es importante visualizar el hockey femenino. Es cada vez más interesante verlo y que la gente suba a ver los partidos, pero también es muy importante que las jugadoras tengan un buen ambiente de entreno, sobre todo, en el masculino también, pero bueno, un poco hablando del femenino, que es un deporte relativamente de los más nuevos para nosotros aquí en el hockey nacional, el ambiente de vestuario es muy importante, ¿no? Es fundamental, se nota un montón, ¿eh? A mí que el año pasado me tocó, bueno, hicimos la liga femenina en la narración y me acercaba a los vestuarios a entrevistar y tal. Es fundamental, sobre todo cuando un equipo pierde, se le nota muchísimo si están bien como equipo, si no, y generalmente va de la mano, ¿no? Cuando no están bien como equipo son cuando se sufren las derrotas más duras. Así que sí, esperemos que este año con los cambios nuevos, ¿no? Que al final pues con 3 árbitros, con las narraciones que van a ser obligatorias en todas las pistas, el pase de máquina antes del calentamiento y bueno, en el Global Forum de la IHF esta semana se ha puesto en el centro un poco el hockey femenino como uno de los objetivos, pues a ver si se va acompañando también, porque yo veo que las chicas hacen todo lo que pueden y más y pues se dejan la vida en entrenamientos, en desplazamientos, porque al final esto no es profesional. Y bueno, las instituciones, los patrocinadores y tal, pues tienen que ir empezar acompañando también, ¿no? Como sucede desde hace un par de años en Norteamérica con la PWHL, que se le da una visibilidad brutal, no a nivel NHL todavía, pero es bastante potente y eso hay que acompañarlo de esa manera también aquí. Carolina, tu creus que entre aquest any i l'any que ve una miqueta podem aconseguir algun equip més i sobretot el femení ara hauria de donar una empenta ja d'aquelles grans per tothom el vegi? Sí. D'equips, bueno, aquest any comptem amb un Vitòria, no? El Tartalo. Tartalo, bueno, no sé. Tartalo, no? Suposo. No sé on està l'accent, no? Aquí vaig perdut. Tartaló. No, doncs, ese no. Sí. Comptem amb això i... Sí, no sé, espero. La veritat és que no sé, és que el problema són les pistes. Sí, d'equips femenins en veritat tenim els mateixos que els masculins. Excepte perquè no fem Lliga Ibèrica. Són aquests dos. Correcte. És que el problema són les pistes més que els equips femenins, perquè jo crec que pugen moltes noies últimament, Ojito, Almenys aquí a Puigcerdà últimament hi ha moltes nenes petites. Dígame. Sí, quería decir que en Andorra se va a jugar el primer torneo exclusivamente femenino. Es hobby, pero pueden haber también veteranas y demás. Y va a ser el 22-23 de noviembre en Andorra. Creo que se llama Cor de Bruixes, Corazón de las Brujas.
Correcto, sí señor, es cert, sí, pero será en noviembre, ¿eh? Es verdad, sí, en noviembre, lo hemos visto anunciado. Bueno, està bé, una nova iniciativa, perquè fins ara el hobby, com tots sabeu, de moment és masculí, és mixta, els equips són mixtes, però si a poc anem aconseguint també equips femenins només de hobby, doncs també seria un detall. Home, a Viella hi ha un, que el meu professor de la universitat sempre m'ho diu, que la seva dona juga al Viella. Viella hi ha un equip de hobby femení? Sí, això tinc entès. Doncs haurem de començar a parlar amb elles i saber més coses d'elles, que és molt interessant, això, que és molt important. Estàvem parlant una miqueta ara, doncs, aquestes dues noves jugadores que han arribat, aquestes dues jugadores canadenques, amb les que després farem una miqueta, analitzarem una mica el seu d'on venen i la seva trajectòria, que és la Annalise Meyer, que em sembla que li dieu Anna, oi? Anna, em sembla? Sí. Bueno, ella diu Anna. Anna. I la Courtney Coleman, les dues són del mateix any, són de l'any 2000, crec, si mal no m'equivoco, i les dues em sembla que venien del mateix equip, ho parlarem més endavant, però, clar, suposo que ara han d'acabar d'entrar, però com veieu vosaltres, tu com veus el reforç d'aquestes dues jugadores pel Puigcerdà? Molt bé, A més està guai perquè una és davantera i l'altra és defensa, i això ens ajuda moltíssim per quadrar bé les línies. I de moment, molt bé, l'actitud superbona. Bueno, de fet, vinc de fer team building amb elles. I superbé, superagradables. També agrada... Bueno, al vestuari ja no es parla ni català ni castellà, ¿vale? El meu vestuari és anglès. Parlem en anglès al vestuari. I luego està el Jake, entonces ja... Això no pot ser. No, és que em trauré el first. Em trauré el first. O sigui, ara encara us aprendreu totes anglès, clar, però llavors ja sereu VIPs i serà impossible parlar amb vosaltres, ja? Sí, la veritat és que el meu accent ja és de... Ja, sí, se te ve un acento, sí, tienes aquello de... Sí, una miqueta... Però sí, són supermajes i la veritat és que van arribar el dimecres al matí, a les 9 del matí, i el dimecres a les 4:30 ja estàvem entrenant. Van arribar amb el jet lag i... Hòstia, hòstia, com ho tiren, No, em van marcar gols, I no em vaig deixar, per pujar-li l'autoestima. Que bé, venen a tope, no? Venen a tope, sí, i el dijous també, i mola suave als entrenaments. Vinga, ens queden 3 minuts per les 8 del vespre, estem amb la Carolina Moreno, continuarem parlant amb ella, però mira, abans de les notícies, Carolina, com estàvem parlant, jugadores canadenques, un entrenador canadenc, una filosofia d'entreno de partits diferents, que ens has d'explicar una miqueta, però si amb algú també destaquen els equips canadencs de hockey tant masculí com femení és amb el físic, amb l'entrenament físic. Us comencen a apretar amb el físic? Bueno, actualment saps ja les circumstàncies del nostre equip, que unes estan en Wisconsin i altres en Massachusetts. Llavors, el físic ara mateix suporta cadascú el seu ritme, perquè les de línia fan el seu, les del Barça fan el seu, i nosaltres, bueno, en teoria comencem CrossFit dintre de poc, però de moment gym entre nosaltres. Plan, amb la Megan, que és una crack, i ale. Bon, ja està bé, és molt important el físic, sobretot per guanyar velocitat, que és el que dèiem, i una miqueta és el que dèiem, com que la idea d'aquest tipus de hockey o de manera d'entrenar-los, ells ho tenen molt clar, doncs això és molt interessant. Vinga, es queda un minutet per les 8 del vespre, continuarem parlant amb tu. Carol, aquí no has de marxar perquè avui entrenes amb el sènior masculí, no? Ja, no sé, 8:15, 8:30. Vinga, va. Sí, 8:10, 8:15, si vols et deixarem marxar avui, no pateixis, ja ho pactem i ho deixem tot bé. Farem una miqueta com sempre, escoltarem les notícies, escoltarem una minut història de l'Àngel Tornero i després una minut història acabarem de parlar amb la Carolina d'aquesta nova temporada, de com va i sobretot que ens expliqui les perspectives de cara a la temporada i també aquest partit que ve aquest diumenge, que és important. Recordeu, aquest diumenge hi ha partit a la pista de Puigcerdà, important, pugeu a veure el femení, us agradarà, de veritat. Aneu a veure hockey, que us agradarà. Què més teniu que fer un diumenge a les 4 de la tarda que no anar a veure un partit de hockey de gel a la pista de Puigcerdà? Res més. A més, un Puigcerdà, Jaca.
T'oferim 24 hores de programació pròpia els 365 dies de l'any. La millor selecció musical, informació, esports, contingut, entreteniment. Ràdio Puigcerdà, 107.9 FM, l'emissora musical de la Cerdanya. I ara, un minut d'història del Club Gel Puigcerdà amb l'Àngel Tornero. En el minut del Fem Història d'aquesta setmana ens traslladem a la temporada 2004-2005. La nova temporada començava moguda per diferents motius. A la Comunitat de Madrid naixia un nou club anomenat Majadahonda Hockey Club, el qual no tenia res a veure amb l'anterior del mateix nom. Un dels seus homes forts era l'Eugenio Cejudo, el qual havia estat un jugador pioner fundador del Club Gel Puigcerdà a la llunyana temporada de 1972-1973. A nivell esportiu, la notícia més colpidora en el món de l'hoquei gel espanyol era el fitxatge per part del Puigcerdà del jugador més projecció de l'hoquei nacional, l'Ivan Gracia, una perla de la pedrera del Haka. Així Ivan es convertia en el primer jugador que deixava la disciplina del Club Yellow Haka per enrolar-se a les files de l'etern rival. I fins aquí el minut del Fem Història d'aquesta setmana. Resultats, estadístiques, protagonistes, opinió. Cada divendres, de 7 a 9 del vespre, viu l'hoquei gel a PUC Ràdio. Passen 5 minuts de les 8 del vespre, tornem a estar aquí. Moltes gràcies, Àngel Tornero, com sempre. Ai, aquesta dècada del 2000. Ja va començar a fer bullir l'olla el tema dels fitxatges, imagineu-vos, ja començaven a moure's. Ivan Gracia, un gran jugador que va estar a casa nostra el 2004 al 2007 i un gran jugador que venia d'aquella cantera de Haka, d'aquells jugadors de Haka, que va sortir tot una collita especial, ¿no, David? Esa cosecha que hubo en Haka en esos años fue algo increíble, ¿eh? Bueno, fíjate, él llegó a Estados Unidos, ¿no? A la segunda liga más importante, sí, sí. Importantíssim, la veritat és que sí. Vinga, seguim amb la nostra convidada d'avui, la Carolina Moreno. Carolina, va, t'has de mullar. Perspectives de cara a aquesta temporada, com ho veus? Ai, no m'agrada fer això. Ja, però ho has de fer, te toca, estàs ahí, entonces, clar, algú té que dir-ho. Si tinguéssim l'Agnès, ja tenim una valoració de la pitonissa Agnès, ¿vale? Però no te la diré, però ara toca la teva. Aviam, què vols que et digui? La veritat. Que guanyareu tot. Això no volem que es digui. Hombre. És que per agradar, òbviament, voldria dir-te que guanyarem coses, però és que a mi no m'agrada fer això. Jo partido a partido. Vinga, va, partido a partido, així me gusta. Que modesta que és la Carolina quan vol. Partit a partit i objectiu, gaudir moltíssim del hockey i no fer-nos mal. Ole. Molt bé, això sí que... Que pelota, però és que és veritat. És que si no gaudeixes del hockey i només vols guanyar, vaya rotllo. Però bueno, clar, pensa que els malalts de hockey com nosaltres, els aficionats, el que volem és que guanyeu i després anar a celebrar-ho. Més que res, ho fem per la festa, no te creas, que és una altra cosa, és per anar a celebrar-ho i tal. I que el Pau vagi a passar fred al balcó de l'Ajuntament i aquestes coses, però bueno, una miqueta la idea és aquesta, no, Pau? L'extintor, por ahí, por allá. Sí, exacte. Esas coses. Aquest diumenge, Carolina, partit contra el Haka, aquí a casa. Bé, un partit en el que tampoc coneixem miqueta és el debut pràcticament i també de vosaltres segon partit, per tant com espereu aquest partit davant del Haka? Pues la veritat és que amb moltíssimes ganes. Demà tenim entrenament per la nit per acabar de preparar algunes cosetes i en teoria, i si no m'equivoco, un partit on anem amb tota la plantilla, així que a provar bé les cosetes, provar bé les línies i a tope, la veritat. Bé, serà un partit, suposo, també en el que, bé, si hi ha uns canvis de línia, hi ha moviments, serà un partit on realment es faran bastantes proves o s'assajaran bastantes jugades noves, imagino. Sí,
Aviam, és que de 9 només tenim això, a les canadenques, llavors... Sí, crec que serà canvis, però com s'ha pogut entrenar a les línies que són noves, no hi haurà tant caos. Però bueno, és això, i també ens enfrontem contra un Haka que també ve amb nous fitxatges, com la letona, que, ojito, jo vaig jugar contra elles al preolímpic i... Buen equipo, Letònia, la verdad. Molt bé, no? Sí. Bueno, està bé, no? Però això està superguai. Espero que hi hagi bon nivell i ho donem totes, que és quan surten les coses guais. Molt bé, fantàstic. Doncs, mira, abans de desitjar-te molta sort de cara a diumenge d'aquest partit, mira, estava pensant ara, clar, tu a part d'entrenar, tant amb l'equip femení, com amb masculí, com amb I15, amb qui hi hagi el gel, és igual, mentre hi hagi algú a la pista, tu et canvies i vas a entrenar, o sigui, això està claríssim, ja ho sabem. A part d'això, també estàs ajudant molt a la formació de les noves jugadores i a la formació de porters. Com veus a la fornada de joves jugadores femenines, de noies que s'estan apuntant i que volen jugar a hoquei? Pues superbé, i la veritat és que són molt mones, perquè és això, com està començant a veure visibilitat de les noies, que al final som un poble petit i gràcies al club i això, que ens han donat visibilitat quan hem guanyat i hem pogut fer la rua igual que els nois, doncs moltes noies estan venint només per dir és que volem entrenar amb vosaltres, volem arribar amb vosaltres, i són supermones, i la veritat és que molta nena petita, a part d'aquestes sub-15 que pugen, que són 15, hi ha moltes nenes a la cantera. Això és igual molt bona notícia. No són 20, però és que abans, o sigui, jo porto aquí 5 anys, doncs fa 5 anys no hi havia nenes. Però és que tu has dit una cosa que crec que és molt important, que és que us tenen com a referents. És a dir, les nenes ara tenen referents amb qui diu, ostres, jo vull arribar a ser com tu, no? I això abans és el que no hi havia. I tant. Clar, però és així, és la feina que s'ha fet i els fruits que s'estan recollint ara. I una altra cosa també a dir de la Carolina és que jo que demano sobre els nens petits i què passa a casa amb els peques, m'he enterat que hi ha molts nens petits que estan començant a escola que només volen estar amb tu. Ai, sí. I que estàs ajudant moltíssim, o sigui que això també s'ha d'agrair i està superbé. Sí, només jo en teoria faig porters, però he començat una mica aquest any amb els peques i ara tinc alguns peques que s'han enamorat un poquillo. Veus? I he de marxar i es queden com un pues no quiero. No són tan monos. És que són més monos amb els patins ahí. Tic, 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 tic. Bueno, pues és molt important tindre, i és cert això que deia el Pau, que és important que les noies tinguin ara una referència, que sou vosaltres, que això és molt, molt interessant de cara a elles, veure un lloc on puguin arribar elles d'aquí un temps, que això és el que més agrada amb un jove que comença qualsevol esport. Sí. Bueno, vull dir una cosa, en plan, sobretot trencar aquest tabú que és que encara a dia d'avui s'escolta de que les noies no podem fer hoquei, les noies fem patinatge artístic i els nois fan hoquei. Aquí a Espanya, no sé per què, espero que no, en plan, que no sigui només aquí, però és que segurament, bueno, no sé, m'estic metiendo en un pescau, però que està passant i és que a dia d'avui ho veig, i m'ho diuen en plan, però tu fas hoquei? En plan, niña? Però encara? Sí, encara t'ho trobes i és com això, és un crit que vull fer de que les noies podem fer hoquei i podem ser tan bones o iguals o més que els nois. En plan, això és igual i va diferent al gènere. O sigui, I guanyar copes. I podem guanyar copes i sortir a l'Ajuntament com fan els nois i cridar. O sigui, que podem les noies també fer això. Tens tota la raó. Aviam si ho entenem d'una vegada. Qualsevol esport, qualsevol cosa és per tothom. És igual que siguis home o dona, noi o noia. Tant és, no hi ha diferències. Això són tonteries que té la gent al cap i és molt important. I si voleu veure, pugeu aquest diumenge, veieu aquí el Haka amb el Puigcerdà, veieu la Carolina a la porteria i veureu la resta de jugadores dels dos equips aquí i veureu com no hi ha diferències com el hoquei. I si no us ho creieu, pues... que cojan unos patines, David, y que se vayan a probar de patinar y ponerse un equipo de hielo, un stick, y se darán cuenta de que esto no es fácil. Que tengan cuidado que engancha mucho, ¿eh? También es verdad. Engancha mucho, tienes toda la razón. El hockey no se sale, dice un compañero. És cierto, no se sale del hockey. Carolina, t'hem de deixar perquè te'n tens que anar a entrenar, com dèiem. Escolta'm, moltíssimes gràcies, molta sort aquest diumenge. Molta sort amb la teva feina d'entrenador de porters. Per cert, estem veient ja alguna futura portera
de Puigcerdà? Està creixent ja una miqueta? Això ho va dir el cantera Dani, de no? Frutares? Lo del Dani, que era broma. Que en teoria no hi ha cap portera de moment, però jo ho intentaré. Jo lo intento sempre. No us creieu que a mi m'agrada estar sola ja ante el peligro. Però sí, de moment no, la veritat és que el de marcar gols crida molt als nens. Vale, bueno. Però aviam, totes aquestes noies joves que voleu jugar a hoquei, està molt bé, marcar gols és molt xulo, però mireu el vídeo de l'aturada de la Carolina de la setmana passada i anda que no és xulo eso, anda que no, aneu-vos-ho pensant, proveu un dia a jugar de porteres, veureu que divertit que és. També és molt guai, és molt important això. Quan acaba la temporada les noies ho fem, en plan una setmana de portera cadascuna, i ale. I així jo patino un poco i marco goles, ahí, xiu, xiu. Molt bé, Carolina. Cuida't molt, que vagi molt bé diumenge, com deien, bon entreno i ja ho saps, és casa teva, vine quan vulguis i aquí estarem per tu. Vale, si veig el missatge vindré. Vale. Moltes gràcies, bona nit. Un plaer, bona nit, Carolina, adeu-siau, que vagi molt bé. Deixem a la Carolina i Pau, tenim unes entrades que regalar, oi? Tenim entrades per regalar, per anar a veure el partit d'aquest cap de setmana que jugarà el Puigcerdà contra el Jaca, partit de la Lliga Iberdrola de la Lliga Femenina, i fem una pregunta que si heu estat atents durant el programa podeu respondre fàcilment. Sortegem 2 entrades i la pregunta és d'on són les noves jugadores del femení? Hem donat 3 opcions: Canadà, Finlàndia o Estònia. Podeu votar a quina creieu que és l'opció correcta a les nostres històries d'Instagram i entre els guanyadors sortejarem 2 entrades, com deia, per al partit d'aquesta setmana. Jo anava a dir Llívia, però Llívia no estava, no, a la llista? No. Mira que hagués sigut una bona opció, però no. Canadà, Finlàndia o Estònia. Vinga, va, doncs voteu les entrades, aprofiteu per votar perquè d'aquí una estona tancarem el concurs i sabrem qui s'emporta aquesta entrada doble per veure aquest partit de diumenge a les 4 de la tarda a la pista de Puigcerdà entre el Club de Puigcerdà i el Club Yellow Jaca en aquesta lliga Iberdrola, importantíssim. I els que no tingueu entrada o tingueu el sorteig, pugeu també a veure hoquei que us agradarà. Com dèiem, a part d'aquest partit de diumenge, doncs aquesta setmana passada va debutar un nou equip a la Lliga Loteries, en aquest cas, que era el Club Yellow Madrid, un equip que, doncs, bueno, amb jugadors que ja coneixem, va fer el doble partit contra l'Andorra Hockey Gel, amb un resultat diferent al primer partit del segon, però sobretot aquest segon partit en el que al final l'Andorra ja imposà guanyant pràcticament en l'overtime, Pau, i amb un resultat bastant interessant. Sí, a veure, el primer partit l'Andorra el va jugar contra el Majadahonda, i el segon partit el va jugar contra aquest Club Yellow Madrid, que realment és el Majadahonda, però és un Majadahonda format per jugadors de categoria sub-20, que aunque aquest any no hi ha Lliga sub-20, el Majadahonda ha tret aquest equip sènior amb jugadors molt més joves, que en lloc de dir-li Majadahonda doncs li ha dit això, Club Yellow Madrid, però són jugadors pràcticament de la base del club i per tant això sí, són jugadors joves que en aquest cas doncs, van debutar a la Lliga contra l'Andorra i va ser un partit força emocionant. De fet, el Madrid va començar guanyant inclús per 2 gols de diferència, després es va posar per davant l'Andorra, va tornar a empatar el Madrid i a la pròrroga va guanyar l'Andorra, una Andorra que recordem que té molts jugadors de casa nostra, entre els quals hi ha per exemple el Kylian Timar, que havia estat també a les categories inferiors del Puigcerdà, el Roger Castell, l'Anuar Rabat, el Jaume Casamajó, el Didac Pérez. Per tant, hi ha diversos jugadors que estem acostumats a veure'ls amb la samarreta groc i negra, que per diverses circumstàncies doncs aquest any no podien jugar amb el Puigcerdà i ho han fet amb l'Andorra en aquest nou projecte i per cert doncs el Kylian va fer 2 punts, 2 assistències i l'Anuar també va fer 1 punt, per tant també sumant experiència i aportant en aquest nou projecte de l'Andorra que va sumar els primers punts de la temporada. Un Club Yellow Madrid, com dèiem, que és aquest Majadahonda com ens explicava el Pau,
David, un colló petit, en el que, evidentment, hi ha molts jugadors joves, com deia el Pau, del Majadahonda, però també hi ha jugadors ja con un cierto caché ya, Hablamos, por ejemplo, de Alejandro Pedraz, de 35 años, y una persona que lleva muchos años ya en el mundo del hockey hielo. Sí, Alejandro Pedraz, en mis tiempos de Majadahonda ya estaba él ahí. La verdad que siempre fue un jugador muy destacado y tenía muchas ganas de jugar en la liga. Ya estuvo jugando en Majadahonda en algunos partidos y bueno, pues ahora es uno de los puntales de este equipo con Álvaro Sánchez, que también venía de Majadahonda el año pasado, Ángel Fernández Pola, José Ignacio Minguela y Mario Puyol, que estuvo una temporada sin jugar y son un poco como pues la experiencia, ¿no?, dentro del equipo. Aún así, la media de edad son 21,15 años. Y extranjeros solamente hay uno, que es Xian Wang, que es chino. Y bueno, de destacar de este equipo, a mí me sigue pareciendo curioso que jueguen con los mismos colores del Majadahonda, con la misma equipación. Y bueno, que tengan un nombre de equipo como Club Hielo Madrid, pero luego en el escudo sea el escudo de la Pista de Hielo de Madrid, en la que de momento todavía no han jugado. Se ve que van a jugar entre las dos, ¿no?, entre la nevera y Pista de Hielo, pero no deja de ser curioso. Luego, pues al final les está entrenando Maqueda, los dos, junto con Juan Bravo ahí en la dirección, pero no sé, son cosas que no dejan de ser curiosas. A ver cómo se termina de engranar eso, ¿no? Porque tiene pinta de que es un primer paso para luego haya un equipo realmente diferenciado de Majadahonda, ¿no? Pero bueno, de momento es como un Majadahonda B, que pues empezó fuerte, empezó ganándole 2-0 al Andorra. Tuvieron ahí un gol que les entró con un rebote en un patín, según comentaba uno de ellos. Y a partir de ahí, pues Andorra fue yendo a plantar cara hasta el punto de lograr llegar a la prórroga donde el estadounidense no perdonó, ¿no? Pero eso es lo que nos encontramos este fin de semana con ese partido. Yo destacaría también que decíamos de Andorra el gran portero Nikita, pero sin embargo en el partido del sábado contra Majadahonda recibió 7 goles en 20 minutos. El 7-0 se lo comió él en 20 minutos. Sin embargo sacaron al tercer portero, Christian Westhoff, el tercero, y a él ya no le metieron más. Así que es curioso también cómo están esas disputas en las porterías. Sí, és important, Pau, un Andorra amb 3 porters. La veritat és que veure equips amb 3 porters a la Lliga tampoc és gaire normal, No. De fet, normalment n'hi ha 2 a l'equip sènior i si n'hi ha algun tercer és perquè en algun cas doncs, ha fallat un dels 2 porters i s'ha pujat un del sub-20 o del sub-18, però normalment més de 2 porters en un mateix partit no es poden alinear. I bé, tenir 3 porters en fitxa, això sí que doncs, podria passar, però en un mateix partit sí que no. La aportación de estos equipos como Andorra y como el Porto, que ya hemos visto cuando se empezó un poquito a traer equipos de fuera en esta liga ibérica que se llama ahora, es interesante, pero quizás de los equipos, el que estamos viendo un poquito, aunque sea el primer año, que lo coge con un poquito más de ganas de subir y evolucionar es el Andorra. El Porto juegan, pero al fin y al cabo Porto no acaba de arrancar o están siempre un poco los mismos jugadores y es un poco aquello de vamos jugando, haciendo partidos, pero no buscan. Andorra se le ve que realmente, pues bueno, cada vez apoyan más. Ahora ese torneo que habrá femenino de hobby hockey, la escuela de Andorra empieza a tirar, empiezan a intentar crecer rápido. Con lo cual Andorra parece que va a ser un equipo que se van a afianzar, yo creo, ya en la liga, Sí, esperemos. Es un equipo que al final, o sea, es un club que tiene bastantes años ya, no sé exactamente cuántos, pero tiene varios años ya de creación, tiene jugadores pues en cantera, que es algo que el Porto todavía no, y tiene pista de hielo, que es importante, ¿no? Porto tampoco tiene todavía pista de hielo. Luego a nivel de tener una federación detrás, supongo que una federación de un país entera para un solo equipo les pasa a los dos, pero probablemente en Andorra haya más presupuesto para esto. Entonces, bueno, habrá que ver. A mí me sorprendió, por ejemplo, el sábado debutó el defensa andorrano, Helder Barros, y metió 2 goles. Es muy llamativo que bastantes de las asistencias las hacen defensas. En lo que podemos ver en la estadística, pues parece que Andorra juega mucho a la contra, ¿no? Y bueno, hay que seguir viendo porque han anunciado, como decíamos la semana pasada, un danés que todavía no ha empezado a jugar y vamos a ver. Vamos a ver. Interessantíssima aquesta evolució de l'Andorra i de la resta d'equips que va estar, però sobretot que a mesura que tinguem equips nous a la Lliga, doncs pugin al nivell de la mateixa i podem tindre una lliga ja, ostres, una miqueta gran i poder combatre
encara que sigui en petita escala, aquest esport que tant t'agrada a tu, Pau, que tots corren cap al mateix costat, darrere d'una cosa rodona, i després tornen cap a l'altra i se l'han deixat darrere. Però bueno, què hi farem? És el que hi ha i esperem que el hoquei tiri endavant i cada vegada tinguem més equips i més ambient. Anem a parlar ja d'aquest partit, d'aquest diumenge a les 4, com us deien, Club Gel Puigcerdà, Club Gel Oaxaca, partit de la Lliga Iberdrola. Doncs sí, aquest diumenge a la pista de Puigcerdà, aquest enfrontament entre Club Gel Puigcerdà i Oaxaca, també dir-vos que el dissabte hi haurà aquest Puigcerdà Quimeras Valdemoro amb 1:15 i a les 2 del migdia i a les 4 de la tarda amb 1:18. També és important que aneu a veure, que ho veieu. I un partit aquest diumenge doncs, tindrem com a àrbit principal la novetat d'aquesta any de la temporada que ens explicava abans en David i que hem parlat, que és la incorporació ja de jugar amb 3 àrbitres, amb un àrbitre i 2 assistents, com la Lliga Sènior masculina, perquè al cap i a la fi tots són lligues sèniors, allà si ho entenem ja d'una vegada i deixem de posar etiquetes a tot. I tindrem doncs com a àrbitre principal en Marc Guillem i com a línies a l'Eric Espada i a l'Edu Villena. Molt content estic jo de que el meu amic i company Edu Villena torni a arbitrar, torni a estar a les pistes amb la samarreta blanc i negra, un Edu Villena que va entrar a fer d'àrbit per culpa d'un altre excompany nostre aquí a la ràdio, el senyor Joan Manel Serra, que li va estar taladrant fins que l'Edu va fer d'àrbitre, i estic molt content de tornar a veure l'Edu Villena al costat de l'Eric Espada, evidentment, i del Marc Guillem en aquest partit. Pau, un duel Puigcerdà-Jaca, el primer de la temporada, però un duel que la temporada passada doncs, ens va portar diferents resultats, no? Sí, correcte. El Puigcerdà-Jaca, ja sabem que són 2 equips històrics de la nostra lliga, que la temporada passada ja es van enfrontar. Clar, la temporada passada teníem un Puigcerdà que realment doncs, va fer molt i molt bona temporada, i en els enfrontaments contra el Jaca doncs, va sortir vencedor en els 2. De fet, el Jaca no va poder marcar cap gol al Puigcerdà, cap gol a la convidada que hem tingut avui, a la Carolina Moreno. En el partit que es va jugar a Jaca va guanyar el Puigcerdà per 0-3, i en el partit que es va jugar aquí a Puigcerdà va guanyar el Puigcerdà per 7-0. I bé, doncs a la classificació, al finalitzar la temporada, el Puigcerdà va acabar en tercera posició, aquesta tercera plaça que li va donar l'accés als play-off, i el Jaca, per contra, va quedar en 5a posició amb 12 punts, 12 al Jaca, 27 al Puigcerdà. Per tant, són 2 equips que la temporada passada sí que estaven força separats pel que fa al nivell, hi havia més superioritat del Puigcerdà. Aquest any, per això, ho hem dit, els 2 equips s'han reforçat, en parlarem també, suposo, més tard, escoltant a l'entrenador del Puigcerdà, però el Jaca que s'ha reforçat i que no és el mateix Jaca que vam veure la temporada passada, i per tant haurem d'estar ben atents amb l'equip amb què es planta aquí Puigcerdà, la forma de jugar. Sabem que acaba de començar la temporada i que per tant poden haver-hi moltes variables que no es puguin contemplar encara a aquestes alçades de temporada. De fet, encara no l'hem vist el Jaca, per tant no sabem amb quina sorpresa ens sortirà. No sé si David nos puede adelantar algo de cómo va a venir el Jaca esta temporada. Pues no con tantas sorpresas como el Puigcerdá, realmente. Pero bueno, para Jaca este partido es como comenzar donde lo dejó, ¿no? Porque terminó la temporada en Puigcerdá, en la final de la Copa de la Reina. Y bueno, vuelve a empezar esta temporada en Puigcerdá. Y Elena Paules, la capitana, nos comentaba el otro día que lo afrontan con ganas de revancha, precisamente de ese partido, ¿no? Y lo que es la plantilla, pues parece más cohesionada, pero tiene ausencias importantes. Han marchado Julia Termens y Nuria Encinar al Churi. Victoria Serrano, como todos los años, empieza diciendo que no jugará esta temporada, ya veremos. Y se ha incorporado la defensa letona, como decía Carolina Moreno, Kezica, que tiene 21 años, que ya ha jugado la cualificación del preolímpico y el Mundial Sub-18.
El objetivo que han marcado es llegar a playoffs, pero el único refuerzo por ahora es Kezica, que va a estar en defensa, igual que Polina Lubenets, la ucraniana del año pasado, que se mantiene. Y bueno, igual es un poco apelar al espíritu Liga Milhone, ¿no? Que cuando el Haka femenino ganó la liga con una letona, pues... madre mía, qué jugadora. Qué jugadora que vimos, ¿eh? Sí. Vaya par de jugadoras, de hecho vaya par de jugadoras. Correcto, sí, con la madre. No. Sí, se nos quedó el apellido Milhonen, pero grabado en la frente a todos, ¿eh? Seamos sinceros, ¿eh? Pues la esperanza es que pase un poco igual con Kezica. No sé si ha venido su madre, pero lo preguntaré para el próximo. A ver si juega también, ja. Juega també, sí. Molt bé. Esperem veient què passarà en aquest partit. Doncs precisament d'aquest partit hem pogut parlar amb l'entrenador del Club Gel Puigcerdà, el nou entrenador canadenc, com dèiem, en Jacob Clark, Pau, ho dic bé? Home, jo imagino que és Clark, no? Si ho anem Clark, a fer ¿no? bé. Sí. Jacob Clark. Que si va a ser Superman. Clark Kent, us iba a decir jo, a veure si lo tengo aquí escondido. Vinga, va, doncs ens ha explicat una mica d'això i la nostra companya Agnès doncs, ens ha fet l'àudio també traduint això. Feina que volíem fer en el Pau, però l'Agnès passejant per allà per on està caminant, no recordo, m'ho ha dit, m'ho he perdut, doncs no sé com s'ho ha fet. Vinga, va, anem a escoltar què ens han dit. Thank you for contacting me prior to our upcoming game. We play Haka Sunday at 1600 hours. We would love to see you come out and support our team. I've only watched Haka play on YouTube. The record last year, I don't believe, will represent their team this year. They play a well-positioned game and have signed a defensive player from Latvia, so I don't think goals will come easy. Our team is very talented. Games aren't won on talent alone. I expect if we play together and give our best effort, we can provide both an entertaining game for the fans and a win. Your town's been very welcoming. The club and the coaching staff have been very helpful. So please, once again, come out at 1600 hours on Sunday. Support your women, your club, and yourselves by cheering as loud as you can. Cheers. Primer de tot, gràcies per contactar-me abans del partit. Juguem contra el Haka diumenge a les 4:15 i ens encantaria veure-us. Només he vist la Haka a YouTube, però no crec que representi a l'equip d'aquest partit. He vist que tenen jugadores letones, però no crec que vinguin totes. Tenen un equip amb molt talent, però això no hi és tot. Crec que si nosaltres juguem amb tot el nostre esforç, podem oferir un molt bon partit entre els dos. I amb una miqueta de sort, la victòria. Una altra vegada, l'equip, l'estaf i vosaltres mateixos us necessitem a la pista. Diumenge, a les 4:15, tothom a la pista. Ens veiem. Doncs ja ho veieu, ja ens demana públic, això és molt important, pujar a veure aquest partit, i un Puigcerdà, Pau, com deien, que s'ha reforçat fa 2 dies, com ens deia la Carol, amb aquestes dues jugadores canadenques que tenim aquí, la Courtney Coleman i la Annalise Meyer, una miqueta, doncs, les dues jugadores de 25 anys i amb un palmarès que venen d'aquesta lliga canadenca que, home, jo crec que es porten un bon nivell, no? Home, sí, són dues jugadores canadenques, per tant, venen d'una escola de hoquei que és realment envejable, és un país on el hoquei és, evidentment, l'esport principal, i, com deies, la Courtney Coleman, que és una jugadora que ha jugat sempre entre Canadà i els Estats Units. La veritat és que té força bons números de puntuació. L'última temporada també va jugar a Suïssa i va fer 41 punts, 12 gols i 29 assistències. Per tant, és una jugadora que crec que hem de tenir molt en compte i que segur que ens portarà alegries a veure aquest primer partit, en quin estat de forma es troba, però com deia, doncs, la temporada passada va registrar molt bons números. I per altra banda també tenim a l'Anna Meyer, Annalise Meyer, que també ha jugat en lligues universitàries del Canadà durant la seva etapa formativa, i l'any passat va jugar a la Lliga Femenina d'Alemanya, on també doncs, va jugar 18 partits i va fer 4 punts, però sí que en la seva etapa formativa doncs, la vam tenir
també fent força bons números. Evidentment no és una jugadora que en principi hagi d'aportar en l'aspecte golejador, però jo crec que són dos molt bons reforços i que amb ganes hi ha de veure-les debutar i de veure-les jugar a la pista, i com s'acoplen també amb la resta de jugadores, que pel que ens ha dit la Carol doncs sembla que molt i molt bé de moment. Estava mirant una miqueta les estadístiques que deies, Pau. Home, l'Annalís, amb aquests 18 partits i aquests 2 gols que deies, però diguem que, no sé, 26 minuts de penalització, 20 a Calgary, 18 també a Calgary. Bueno, és una noia doncs, que sembla que una miqueta guerrera, no? Clar, no sabem tampoc el context d'aquestes expulsions ni d'aquestes lligues. Clar, igual doncs això, l'important és que almenys en aquests números no sembla que hi hagi hagut cap expulsió a vestuaris. Per tant, és una jugadora que, tenint en compte que cada temporada doncs això, ha jugat uns... sí que aquesta última temporada 26 minuts en 18 partits, bé, sí, és al final una defensa guerrera. Interesante, David, estas jugadoras que vienen de ligas, por ejemplo, que vienen como de Canadá o de Suiza, o incluso que estamos jugando en la liga alemana, que se incorporen en los equipos de aquí, porque aparte de que ayudan un poco a los equipos, evidentemente, suben un poquito el nivel, pero hacen que el resto de jugadoras nacionales se pongan un poco las pilas o aprendan mucho de ellas, que es muy importante, ¿no? Sí, sin ninguna duda. Al final son jugadoras acostumbradas también a entrenar todo el día, a tener el hockey en su cabeza, porque en otras ligas es así, y eso también lo acompañan y lo terminan bebiendo de aquí las chicas, ¿no? Al final las más jóvenes las tienen como referentes, quieren ser como ellas, y todo el mundo aprende, además, porque pues cuando luego vas a jugar un mundial, que bueno, que tenemos la posibilidad de ver el mundial este año ahí en Puigcerdà y será una gozada, pues también que las chicas ya se hayan visto y hayan jugado y conozcan un poco como todo eso que viene de otros países, pues ayuda muchísimo, yo creo, igual que las jugadoras que salen, ¿no?, a jugar a otras ligas. También tenemos gente en la liga suiza, también en ligas nórdicas, en Estados Unidos, y es fundamental también, tanto que vengan de fuera como que las de aquí salgan afuera también. Muy importante. Pau, molt important, com dèiem. Ja veurem aquest partit com anirà. Estaràs a la pista? En principi sí. Si no hi ha cap contratemps d'última hora, sí. Doncs t'escoltarem, aviam com anirà. A través de la nova plataforma, no escoltareu a través de la nova plataforma. Exacte, t'escoltarem i el veurem a través d'aquesta nova plataforma que d'aquí poc ja estarà... De moment sí, t'escoltarem. Estarà més restringida, de moment m'escoltareu. La setmana que ve o el pròxim partit igual ja no m'escolta ningú, però bueno, allà estarem. Bueno, però, aviam, ja que estem aquí, als que estem tot el dia parlant de hockey i tal, ¿no nos van a dar un pase VIP o algo, David? Tú que conoces tienes enchufe, ¿no? Por ahí, ¿nos van a dar un pase VIP? Yo como narrador de Haka he pedido por lo menos poder ver los partidos mientras estoy narrando, tener la pantalla para poder ir para atrás y tal, que era algo súper útil, y también los de fuera, ¿no? Y me he encontrado con que le han dado, a todos los clubes han dado una cuenta, que pueden verse 2 dispositivos a la vez. Y ¿Una por equipo? Una por equipo. Y se la han dado al entrenador, a su correo personal, en Haka particularmente. Entonces ya empezamos mal. Pero es que es más allá de eso. Yo creo que es, para mí, como narrador, es súper importante el chat, o sea, el tener ese feedback, porque yo no soy profesional, entonces yo me puedo equivocar y me da mucha seguridad saber que si me equivoco alguien va a poder decir, oye, mira, que te has equivocado y puedes corregirlo en el momento, ¿no? Por ejemplo, o ese sentimiento de comunidad, eso pues se ha perdido. Parece ser, ¿no? Ojalá lo corrijan. Promociona este chat que vamos a tener. Venga, va, dilo. Bueno, nada, en el rebote, pues en hockeyhielo.net/chat, pues se ha creado un chat. Nada, no es nada especial, simplemente pues cualquiera puede poner su nombre o el nombre de invitado y el comentario que quiera, y la idea es poder encontrarnos ahí. Ya sé que es un poco lío estar viendo a lo mejor una pantalla y tener otra en la mano,
pero yo aconsejo a la gente que no se deje perder eso, ¿no? Ese espíritu de comunidad, de compartir con otros, con los de los otros equipos, esa rivalidad sana, que es verdad que en Puigcerdá el año pasado no la habéis vivido de una manera tan sana en algún caso, que fue lamentable, pero que en lo general pues es bastante interesante, ya digo, como sobre todo por esa voluntariedad que tenemos los narradores de poder decir, ostras, me encuentro mucho más seguro si tengo aquí un respaldo de que me pueden decir algo, ¿no? O que pueden aportar también en los silencios, no sé, eso me parece importante. Luego sobre la calidad de la retransmisión y tal, yo estoy bastante con Santi Torres, ¿no? Vuestro narrador allí, que dice primero hay que correr, caminar, luego correr, pero yo ya diría, cuando ya estés corriendo, entonces cobra. que yo creo que no se está corriendo. O sea, ha habido varios partidos que no se han visto y demás, y bueno, eso ya tiene que mejorarse. Mucho que mejorar, todavía mucho. Como también locutor de los partidos de hockey, estoy de acuerdo en lo del chat, porque te da mucho juego, sobre todo a nosotros nos ponen bastante a caldo cuando hay un partido así importante, como diciendo que narramos más a favor del equipo de casa que del contrario, que es mentira. Intentamos ser lo más neutrales posibles. Después también encontramos a faltar el número de personas que hay en aquel momento conectadas, porque igual estamos narrando para nosotros y nuestras abuelas, ¿no? Por decir algo. Y después comentar esto último también que decías de la profesionalidad de los locutores, ¿no? O sea, tenemos una gran plataforma, pero el locutor tiene que ir con su mesa de mezclas propia, sus micros, sus cascos, en este caso nosotros los de la radio o los nuestros propios, y eso pienso que es un tema que tendrían que solventar, ¿no? Sobre todo el tema de los locutores. Su bocadillo, su gasolina. Todo. Claro, no. Aquí es todo voluntario, pero después cuando se tiene que cobrar... Porque la pregunta es, si los locutores dejan de locutar los partidos, ¿qué pasará? Bueno. No ho sé. Ara només hi ha hagut, aquesta setmana passada, dos locucions, ¿no? Jaca y Puigcerdá. No ha habido ninguna otra, ¿no? Sí, correcto. No sé si en Majadahonda lo intentaron, porque la semana anterior en Majadahonda el chico estuvo narrando todo el partido i no se le oyó en ningún momento. Creo que nadie le avisó. Bueno, claro, nosaltres en el primer partit del Puigcerdá-Valdemoro, de la Liga Femenina, Santi vino de Barcelona expresamente para narrar y cuando estuvo aquí, pues no funcionaba la retransmisión. Bueno, ja veurem com queda el tema. Ho he dit al principi, de veritat. Jo crec que hauríem d'invertir en fer que la gent vagi a hockey, que el hockey augmenti, que els equips tinguin recursos, que els jugadors tinguin recursos, que no tingui que costejar-ho pràcticament tot als pares dels nens, perquè val molts calés un jugador de hockey a familia, y si en tu casa te salen, son tres, y te sale tu hijo, tu hija y el pequeño que también quiere jugar a hockey, hay que hacer horas extras para poder pagarlo todo, con lo qual jo penso que és molt més important dedicar-nos al hockey, i quan tinguem ja una lliga i un hockey, doncs, si voleu, anem a fer coses, no? Però en un principi, hosti, arreglem la casa i després ja anirem fent dels costats. Tot i així, em queixo molt y me tocará pagar dentro de una semana para poder ver algo y poder hablar de hockey. Pero bueno, esperemos 30 euros toda la temporada. Vamos bien. Vinga, va. Tanquem el concurs. El Pau tancarà el concurs ara mateix i mentre estem tancant el concurs, ara és el moment de la Carme, de comencem a parlar ja dels equips de promoció, dels joves de la Pedrera del Puigcerdà, què han fet, què fan i què faran. Carme, aquest cap de setmana han tingut feina i ens ve més, no? Oh, i tant. Repassarem una mica el que els nostres equips joves van fent i van aconseguint. I mira, el cap de setmana passat ja vam comentar aquí que U15 va participar a la Copa Euskadi, que es va disputar a Sant Sebastián. 7 equips, dels quals van passar semifinals Barça, Puigcerdà i Majadahonda Huarte. Què en va sortir d'aquí? Doncs una final Puigcerdà-Majadahonda, emocionant, igualada, però vam perdre la final amb un dolorós 2-0.
què hi farem? Així és el joc, Joanra. És important ja que de joves per això vagin veient ja la duresa d'aquest esport, A veure, hem de dir que van fer molt bon paper, Els resultats dels partits que vam disputar van ser molt bons. 0-3 davant del Huarte, 1-2 davant del Valdemoro i un 2-6 davant del Bipolo. Jo penso que, cuidado, amb els U15 pugen amb força, venen amb força. Molt important, i veure aquests U15 com pugen, digues que sí. Però bé, clar, hem de saber que ja a partir dels U15 ja la competició comença a tindre més importància i bé, i a partir d'ara doncs, fins a arribar a sèniors és ja una batalla constant. Exacte, sí, però bueno, ells ho saben i ja estan preparats. Mirem aquest cap de setmana? Doncs vinga, ara, el 4 i 5 d'octubre, tenim un torneig d'U11 a Jaca, el 6è Memorial Carlos Sánchez Cruzat Duplà. L'any passat va tenir una participació d'uns 130 jugadors, el que indica una mica els jugadors i jugadores que mourà també aquest any. Aquest any participen un total de 8 equips, tots nacionals. Aquest event porta el nom Carlos Sánchez Cruzat Duplà. Era un exdirectiu del club Gel Jaca que va morir l'any 1981 al patir un accident de trànsit a Andorra, justament quan acompanyava l'equip sènior a disputar un partit contra el Club Gel Puigcerdà. En aquell moment la nostra pista la teníem amb obres i el partit es disputava a Font-romeu. Bueno, he pensat que valia la pena també saber una mica és molt important, digues que sí. Sí, perquè a més, David, tu como aficionado conoces todo y de Jaca y bueno, pues es muy importante tener estos torneos que hacemos así y recordar a todas las personas que están y que ya no están por desgracia, pero que una manera u otra ayudan al mundo del hockey, porque si empezáramos a contar, ha pasado mucha gente por todos los equipos, por todas las pistas, que de una manera totalmente altruista ha hecho que este deporte crezca, Así es, y recordar también, sobre todo, pues a los que en el altruismo y se han dejado la vida, ¿no? Así que yo agradezco a Carmen el profundizar. Se hace así en Jaca en todos los torneos de chavalillos que tienen el nombre de alguna personalidad que ya no está entre nosotros, ¿no? También pues en Majadahonda hubo un homenaje a Miguel del Pino, que era compañero narrador también la semana pasada, y pues es importante hacer esto también. Importante. Molt bé. Què més ens fan els joves, Carme? Mira, per la nostra part, viatgem amb jugadors d'U11, dels quals 3 jugadores i reforç de jugadors d'U9. Fem 2 equips, el Puigcerdà Negre i el Puigcerdà Groc. L'entrenador que portem és l'Orlando Pereiro, un exjugador del club i alhora pare de jugador. I des d'aquí, com no, doncs desitjar que s'ho passin superbé, que disfrutin del torneig i que tinguin moltíssima sort. Molt bé, que s'ho passin molt bé, que disfrutin, que gaudeixin, que facin molts amics amb la resta d'equips, que és molt important a aquesta edat per fer amics, que després són rivals i que aprenguin aquella norma sagrada que és que lo que passa en el hielo se queda en el hielo. I això és molt important, ja des de petits, començar a aprendre això, perquè el teu millor amic és el teu gran rival a la pista, però després continua sent el teu gran amic i company a la vida, que això és molt important, no? Exacte. I si seguim amb categories inferiors, ja ho has comentat abans, que aquest cap de setmana tenim aquí a casa partits d'U15 i d'U18. El dissabte, dia 4, a les 2, U15 s'enfronta a Valdemoro i el U18 el mateix dissabte, però a les 4, també contra el Valdemoro. A veure què tal anirà, no? Fa goig veure a la pista aquest munt de jugadors i jugadores locals tan joves, amb moltes ganes, amb ímpetu i, bueno, doncs, això, molta sort per tothom. Fantàstic tindre un cap de setmana complet de gel amb els U15 o U18 i llàstima del partit que tenien que tindre aquí també amb el sènior masculí, però el Porto va dir que no podien vindre per tema de lesions. És un partit que jugarà cap al 13 o 14 de desembre, si no vaig equivocat. Però bueno, de moment tenim això i aquest partit, com dèiem, aquest partit femení. Hauria sigut un cap de setmana a tope, a part que ja a la mitja marató estava l'esport a tope a Puigcerdà. Ho haguéssim tingut a tope de l'esport. John, tenemos una exclusiva. Que, bueno, debuta el Logroño este fin de semana contra el Barcelona y ya sabemos cuál es el portero canadiense que ha fichado y es un viejo conocido de la Liga Española. Bueno, en el 23-24 ya jugó el Logroño, hizo un 89% de paradas, Tyrone Hunter. Así que bueno, Logroño está bastante bien equipado este año también, vamos a ver. Bien equipado y con una portería bastante complicada, para el resto de equipos. Sí.
Pues molt bé, molt bé. Va, Pau, tanquem el concurs. Tenim ja guanyador o guanyadora? Tenim guanyadora en aquest cas. Recordem la pregunta, era d'on són les noves jugadores del femení? Canadà, Finlàndia o Estònia? Hem de dir que la majoria han encertat. El 88% dels vots ha sigut per Canadà, són 2 jugadores canadenques i entre els que l'han encertat doncs hem fet un sorteig i la persona en aquest cas que s'emporta les entrades és l'Irene Sardà Reguant, que ha contestat correctament i ha sigut l'afortunada del sorteig. Per tant, les entrades aquest cap de setmana que aniran per ella, li enviarem un missatge per Instagram i podràs recollir-les com sempre a l'entrada. Doncs perfecte, enhorabona Irene. Per Instagram t'enviarem un privat dient que fem les entrades, presentant aquest missatge a la guixeta d'entrada de la pista de gel durant les teves entrades, que gaudeixis, que disfrutis i si pot ser doncs parla amb més amigues teves i amics i digues-hi va, acompanyeu-me a veure el partit de femení que us agradarà a tots, segur, ja ho veurem. Ens toca fer els partits de la setmana i mira, ja que esteu sentats un al costat de l'altre, Pau i Carme, doncs va, us tocarà fer-vos a vosaltres avui, ja que esteu aquí, teniu ganes i això. Vinga, va. Vinga. Sí, no? Ho teniu ben muntat, això, ho teniu preparat, no? Venim preparadíssims de casa, ja. Sí, a mi m'han dit que aquest matí ho heu assajat. Hem estat assajant aquest matí, sí. A les 7 del matí hem quedat. Doncs som-hi, als partits de la setmana. Doncs la jornada de la Liga Loteria es començarà amb el Milenio Panthers de Logroño contra el Barça, un partit que jugarà el dissabte quan faltin 5 minuts per les 9 del vespre. Llavors hi ha el Jaca contra el Majadahonda també el dia 4 a 2:15 de la nit. I amb la Lliga Femenina, que tornem a tenir Lliga Femenina aquest cap de setmana, el primer partit serà el que enfrontarà el Churi contra el Majadahonda dissabte a 2:45. Dissabte a 1:15 de la nit, Uarte contra Tàrtalo. I també tenim doble partit en aquest cas del Churi Majadahonda, que es jugarà diumenge a les 2:30. I diumenge també a 3:15, Uarte Tàrtalo. I tanca la jornada de la Lliga Femenina el Puigcerdà Jaca a la pista de Puigcerdà diumenge a les 4. Assistiu a la pista, sisplau, que veurem un partidàs amb els nous fitxatges que també podrem veure sobre el gel. Doncs vinga, va, ja tenim partits. Seguim doncs amb U18. Començarem el dissabte a 1:15 del migdia, Jaca Majadahonda. I el seguirà el partit que enfrontarà el Uarte contra el Bipolo a les 2:40, també el dissabte. El dissabte a les 3:03 de la tarda, Milenio Barça. I tornem a tenir partit a la pista de Puigcerdà dissabte a les 4, Puigcerdà Valdemoro. I acabem amb la Liga Nacional Hockey Hielo de U15. A les 2, Puigcerdà Valdemoro. També tindrem el diumenge a les 2, Bipolo Uarte. I l'últim del cap de setmana a les 3:05, Milenio Barça. Doncs ha anat molt bé, no? Molt bé. Home, ja et dic, hem estat assajant tot el matí. Clar, ha anat bé el cafè i tot. No, està molt bé, és fantàstic això, fer el cafè. Doncs recordeu tots aquests partits que us han explicat la Carme i en Pau, aquest partit de femení que de veritat hem de veure, aquest debut del Jaca davant del Puigcerdà aquí a la nostra pista, aquest debut de les noves jugadores i veurem una miqueta com funciona això, perquè veurem, jo crec, com dèiem abans, que ens espera una lliga femenina d'aquelles. Jo crec que serà una temporada emocionant en el femení, en el masculí també, però en el femení aquest any doncs ho veurem molt bé. Muchísimas gracias, David, muchas gracias como siempre por participar con nosotros y por exclusivamente en el último momento, que siempre va bien esto. Un apunte final. Hoy se cumplen 33 años del estreno de la peli de Mighty Ducks y bueno, creo que está guay nombrarlo porque a mucha gente le tocará ahí la fibra. Sí, hay que ver esas películas, la verdad, baixeu-les. Hay unas ciertas películas de hockey que son necesarias de ver y para los que somos un poco pues enfermos de este deporte, pues que bueno que fer, és el que es veu. L'Agnès, moltíssimes gràcies a l'Agnès, que ja encara deu estar caminant, la pobra, no sé pas a qui no arribarà a casa avui, com sempre. Pau, gràcies per tot, com sempre ens veiem o ens escoltem i veiem, esperem, diumenge, no? En principi sí, allà estarem.
Vinga, va. Sí. Carme, un plaer, com sempre, moltíssimes gràcies. Diumenge a la grada, a animar i a cridar allà. Oh, i tant que sí, dissabte i diumenge, els 2 dies m'hi veureu. Tu tocaràs el cap de setmana, com Exacte. sempre. Sí, com sempre. I el nostre super DJ, Àngel Gutiérrez, doncs ja ho veieu, això sempre funciona, el tenim a l'Àngel allà, és el nostre far que ens il·lumina cap al bon ritme. Ja serà menys. No apaguis mai la llum, no l'apaguis mai, va. Com ja sabeu, aquest any doncs, volem tancar tots els programes amb música feta aquí per gent de la Cerdanya. Avui us ho fem amb la Rachel i amb Tote, amb una versió del Hey Jude dels Beatles. La veritat és que una versió molt xula, a mi m'ha agradat molt que l'he escoltat. Si voleu, doncs ens trobem aquí el proper divendres després del Puigcerà Actualitat a les 9 i 5 minuts, a les 7 i 5 minuts, ja fem horari normal, ja comencem i tindrem 2 hores de programa quasi bé, per tant tindrem molt de xerrar. Tornem a l'hora habitual, que sempre ens agrada, com us deia, aquí en el 107.9 de Ràdio Puigcerdà. Sigueu bons, sigueu bones, porteu-vos bé o no, feu el que vulgueu, de veritat, però sobretot, salut. Salut i hockey. I hockey, vámonos. Bueno, hoy se ha habido mucho. Don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her into your heart, and then you can start to make it better. Hey Jude, don't be afraid. You were made to go out and get her. The minute you let her under your skin, and then you begin to make it better. And anytime you feel the pain, hey Jude, refrain. Don't carry the world upon your shoulders. For well you know that it's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Na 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 na. Hey Jude, don't let me down. You have found her, now go and get her. Remember to let her into your heart, and then you can start to make it better. So let it out and let it in. Hey Jude, begin. You're waiting for someone to perform with. And don't you know that it's a fool who plays it cool by making his world a little colder. Na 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 na. Hey Jude, don't make it bad. Take a sad song and make it better. Remember to let her under your skin, and then you be